Per a la màfia, la família és el primer. És el seu codi principal i això és el que ha fet l'Amama Colau amb la seva família. Els ha evacuat de Barcelona per evitar que s'empastessin de coronavirus, com ens pot acabar passant a la resta de barcelonins. Així ho ha reconegut en roda de premsa ella mateixa quan ha afirmat que la seva parella i els seus fills han tocat el dos de la capital de Catalunya després de saber-se que les autoritats han demanat no marxar de la ciutat. Ada Colau és una potencial corrupta per l'adjudicació de contractes municipals i per això l'ha denunciada Força Catalunya davant l'Oficina Antifrau, però definitivament és una corrupta perquè ha utilitzat informació privilegiada en favor dels seus. Ella sabia que es produirien restriccions de mobilitat abans que la resta de la ciutadania i ho ha fet servir per protegir a la seva trupa. Com que sap que és molt possible que es produeixi un confinament domiciliari a Barcelona, no vol que els seus pobrets el passin tancats en un pis, com els tocarà fer a molts veïns de la capital de Catalunya que no poden gaudir del xalet a la platja o a la muntanya com tenen els Colau. Els barcelonins, per a ella, són només potencials morts pel coronavirus a partir dels quals poder negociar políticament. Els Colau són exactament igual que els Corleone, els Pujol o els Borbó. La família primer.